per una banda, si mirem la part positiva, hem tret un punt amb un equip de la part alta. Per l'altra, si som exigents jugant a casa, doncs clar, és important treure els tres punts, no? Però bueno, el GEC sempre és un equip complicat, un equip que fa molt de temps que juga junts, que són nanos que tenen el mateix entrenador des de fa anys. Per aquest partit en concret també, igual que va passar l'any passat, ens porten jugadors que també juguen amb l'equip de la categoria superior. Per tant, sempre és un rival molt, molt complicat. Jo intento, ja, bueno, intentem ja no mirar els partits que han passat. Aquest era un partit nou, volíem intentar treure els tres punts perquè era a casa, s'ha tret un empat i ara doncs a pensar en el següent, que és l'únic que és important, perquè el que hem fet fins ara ens ajuda per estar a la part alta, però no ens dona cap crèdit de cara als pròxims partits. Per tant, centrar-nos en el Ripoll, que és el pròxim partit, i preparar-lo el millor possible. Crec que probablement nosaltres hem tingut més ocasions, i fins i tot ara al final hem tingut una molt clara al pal en aquest últim minut que ens podria haver donat els tres punts, però bueno, els porters juguen, i per tant l'Albert també, el nostre porter, també ha parat molt, i en el fons, tot i que fa ràbia, crec que l'empat ha estat bastant just. Són sensacions molt, molt bones perquè aquest equip és candidat a pujar juntament amb nosaltres, i aquí ens interessava un empat o guanyar. No va ser possible guanyar, però amb l'empat està bé, perquè és un equip que, aviam, ho fa bé, i segur que en el final de la temporada estarà allà dalt, entre els primers per pujar. Crec que aquest punt aquí ha sigut molt, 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 molt important. Sí, considerar l'empat per bo, no? Sí, sí. Aquest empat és positiu per a nosaltres, l'objectiu, guanyar, però un empat ja estaria bé per al nostre objectiu també. Com has vist el desenvolupament del partit? Bé. Vam començar bé. Ha sigut un bon partit, hem pogut aguantar, vam portar nanos joves també, clar. Vam venir amb dos xavals nous que ho han fet també molt bé, han jugat, tot això, vam poder controlar el partit. També hem de pensar que hem jugat amb una bona equip, que és l'Olot, i clar, hem pogut controlar, i crec que ho hem fet bé. Llàstima el resultat, llàstima no, està bé el resultat per nosaltres. Què ha passat amb el porter? Bueno, en el penalt aquest. Bueno, ha sortit més del compte, i quan passa això és falta, és penal. Era claríssim. Més enllà dels límits. Sí. Vale, però després, o sigui, quan entres més enllà dels límits, o sigui, s'expulsa... Sí, és targeta. Depèn també de la intenció. Això per desconeixement, eh? No, depèn de la intenció. Ell ha sortit clarament a fer falta, i això és falta claríssima.